comença un nou dia en esta meravellosa terra que m'ha acollit amb els braços oberts. Quin serà el meu pròxim destí? Quines sorpreses em depararà? Abans. Bona, doctor. Des de fa un temps, escolta una veu dins del meu cap. Ai, que com és aquesta veu? És la meva veu. Pipi, això és normal. Això és el teu pensament. A tots es passa. No pot ser. Jo penso en xinès, però la veu que escolta parla en valencià. I sempre vas a algun lloc, la veu ressona. Bé, el diagnòstic està clar. Què tinc, doctor? És creu? El que tens és un programa en apunt. Un programa? Clar, això explicaria i sabeu en off que escoltes i també explicaria tot això. Aleshores, esta gent m'està cravant? Mira, eres un xinès que parla valencià, però nosaltres eres un ésser exòtic. Tira, va, que no espera tant, home, no espera tant. Un ésser exòtic? La mare que s'ha parit. Ho he escoltat, jo. Mareïda veu un off.